la Diputació de Barcelona es suma a la Diada Nacional de Catalunya enguany, aquest any 2017, una diada que desitgem a tota la ciutadania amb civisme, amb il·lusió, una diada que es viu de manera intensa a tots els pobles i ciutats. Per tant, els 311 municipis de la demarcació, desitjar-los molt bona diada.